La UNESCO va declarar el 2022 l'any internacional del vidre i a les nostres comarques l'Olleria atresora una llarga tradició vidriera que ha influït de forma determinant en els costums i la manera d'entendre la vida de les seues gents. Uns orígens que s'han recordat amb tot un seguit d'activitats que han tingut el seu punt àlgid aquest cap de setmana del 26 i 27 de novembre. Hem organitzat un event de tot el cap de setmana on ahir vam tenir una conferència amb Núria Beneito, que va vindre des de la universitat, i amb Ismael, un dels artesans que ha vingut de Múrcia. Avui hem tingut tot este matí diversos events de fons en activitats en xiquets, fons sense parar fent vidre perquè la gent veja com es fa el vidre bufat, que és el que nosaltres realment fèiem aquí a l'Olleria. I demà continuem amb més activitats. Demà a les 12 tenim així un concurs de beure a porró, perquè el porró era una de les peces molt típiques que se feia així. Doncs tinguem el concurs a les 12, un contacontes amb els per a xiquets, i acabarem a la 1:30 amb una mascletada per a concloure tot este cap de setmana ple d'activitats. I aquest que veiem és l'espectacle de música, focs artificials i treball del vidre que va posar el colofó a la programació del dissabte. Així, al Parc Beat Pare Ferreres, un grapat de grans artesans van mostrar als presents les tècniques del vidre bufat, l'artístic i soplet. El vidre bufat és el que s'ha fet en Olleria tota la vida. El vidre de canya és bufat, de taula i de tot. Luego la escultura és una tendència nueva que hay ahora, que están haciendo los artesanos nuevos, que es haciendo esculturas de decorativas y de regalo. Y luego está el soplete, que se ha hecho muchas veces, que normalmente lo emplea para hacer bisutería, pendiente, bueno, todo eso, y figuretes pequeñitas. Esa es la técnica de soplete. Ha vingut Ferran, que es de Barcelona, ha vingut Llopis, que es el de Zaragoza, de la Universidad de Zaragoza, de la técnica del soplete. Y luego está Rafael Aldón, que es hijo de Olleria. Todos los demás son vidrieros de Olleria, los que quedan, claro. Yo me he dado cuenta hoy, por ejemplo, la gente que ha venido mayor, que yo he conocido, que han trabajado incluso conmigo, tenían unas ganas enormes de tocar la caña. Algunos, otros no, pero la mayoría sí. Ha sido bonito. Y un mestre vidrier del poble que ha estat encantat de participar es Juan Gramaje, el levantino. Fa 30 anys o 40 que no va tocar. I encara, aquest matí ha fet una serpeta d'allí baix i així ha fet un gatet d'una serpeta. Juan va treballar durant 10 anys en vidriós de Levante i 12 en la fàbrica de Joaquín Albiñana durant l'època d'esplendor del sector a l'Olleria, quan fou centre de la producció mundial. Jo era l'artesano de Joaquín Albiñana. Quan venien instituts, personalitats, l'obispo de València, sí, fin de curs, sempre em buscaven a mi per servir-me. I quan feia la serpeta, m'aplaudien. I jo deia, és la plaça Magrana, la plaça de Bous, així la fàbrica. Jo ho toca tot. Les figuretes jo n'ha fet cada hora 100. Cada hora ho feia en un ajudant. Jo sentat i l'ajudant me portava els pilotets, jo en una hora 100 figuretes. I en això guanyar diners. I hi ha un recuerdo en el Museu del Vidre i vull que quan em muiga jo que hi hagi un recuerdo meu allí. I precisament aquest ha estat l'objectiu d'aquestes exhibicions, demostracions i tallers participatius. Reivindicar la importància del vidre a l'Olleria i que aquestes tècniques centenàries de l'ofici no caiguen en l'oblit. Ha format el poble que actualment tinguem, tan gran que venia gent a treballar d'alrededors, sobretot les festes patronals de moros i cristians que disfrutem tant actualment van ser fundadores també de les empreses vidrieres. Vamos, això al poble li va donar la vida, li va donar molta riquesa i com no recordar aquests orígens tan bonics. L'objectiu nostre de l'associació és que la llama del vidre no s'apague. És difícil. Porque los que ya somos muy mayores, necesitamos gente que venga detrás y enseñarles un poquito y que cojan el relevo. Pero lo estamos intentando, ¿eh? Ojalá se pueda. Eso es un éxito para la Olleria, porque la Olleria en el vidre nos conocían en toda Europa. Y ahora el vidre en la Olleria se ha acabado. Pero yo creo que un día has comenzado de nuevo.
Com veiem, l'Olleria no vol que els seus forns s'apaguen del tot.